Bona nit, benvinguts a les càpsules backstage de la Casa de la Música de Terrassa. Avui tenim amb nosaltres el Joan Colomo, un artista que segur que molts de vosaltres coneixereu, que ens ve a presentar la nova Escava de Terrassa dintre de la programació del Terrassa Música Moderna, el seu nou disc, l'oferta i la demanda. I molt benvingut, Joan Colomo. Gràcies, molt content d'estar aquí. Molt bé. Esteu a punt de fer la prova de so. Sí. Però no és la primera vegada que estàs aquí a la Nova Escava. La darrera vas estar sol, ara vens amb la banda al complet. Al complet, som 6 en l'escenari i avui tota la família. I bueno, quins canvis veurem amb aquest que és el teu sisè disc, si no m'equivoco? Quins canvis veurem respecte al so, a la sonoritat i a les cançons i a tot plegat? D'ençà que va començar el projecte aquest que porta el meu nom, va començar com una cosa més de cantautor, acústica i tal, i hem anat, després de 6 discos hi ha hagut una evolució cap a un so una mica més contundent. Aquest darrer disc hem també utilitzat més maquinetes, més sintetitzadors, més d'això, és un disc una mica més ballable i una mica més elèctric i electrònic, i una mica és això. En una entrevista recent em deies que també és un disc més mainstream, no? Tu que vens de l'escena més underground. Sí, per primer cop també ens hem tret la vergonya d'utilitzar certs recursos que podríem qualificar de mainstream a nivell musical, però després les cançons que un fa són les que són, i per molt que els hi canvis una mica l'embolcall, jo crec que segueix una mica la línia de tots els discos que he anat fent, però sí que és veritat que cada disc ens aventurem a jugar amb nous pals, no? I en aquest cas sí que una mica és això. I també deixes la guitarra? Estàs una mica més suelto, entre cometes, a l'escenari? Aquesta era una de les altres aventures d'intentar deixar de tocar la guitarra. Per exemple, ahir ja em vaig torçar el turmell en el concert que vam tenir ahir, així que avui ja els bailoteos seran més limitats, però sí que és veritat que ara és això, una mica canviar el rotllo aquest estàtic d'estar amb la guitarra i estar parat i poder estar més pel show, no? Aquest títol és molt explícit, l'oferta i la demanda, és un llenguatge econòmic que també utilitzes en els títols d'algunes de les cançons. Són imatges que també utilitzes per explicar què? Explica'm què és el que... Al final és això, m'he servit d'aquest llenguatge, diguem-ne, més del món econòmic per utilitzar-lo com a metàfora i per buscar-li altres lectures. Per exemple, el títol de l'oferta i la demanda em semblava interessant més que per la llei econòmica i tal, que també, sinó per les diferents lectures que tu els hi pots donar i com a l'ésser humà una mica aquest rotllo de l'esperar o el necessitar i el que la vida et torna o el planeta et torna, i llavors era una mica jugar amb aquest joc de paraules, no? Després, també em deies que hi havia una mica missatges sui generis, no? Dintre de les cançons. Quins missatges sui generis? La història és això, que jo quan em poso a fer el disc començo a fer música i tal, llavors vaig buscant una mica una temàtica, llavors al final és això, després de centenars de cançons que he anat fent al llarg de la vida, cada cop tinc menys idees per parlar en les cançons, però llavors depèn, és com tothom, imagino, en el moment en què estàs, una idea, tal. El que passa que sí que és veritat que això m'he servit d'aquest rotllo més conceptual de tot el disc per poder vehicular altres conceptes que van apareixent al disc, com per exemple les relacions amoroses o no sé, coses així. Molt bé. Tu, vens de projectes anteriors, en grup, de l'escena punk, hardcore, i després vas començar aquest projecte de cantautor una mica, entre cometes, també boig, irreverent, molt especial i molt teu, no? Què és el que queda dintre teu d'aquest punk que va ser fa moltíssims anys, i què és el que queda dintre teu d'aquest boig i d'aquest irreverent en aquest disc, no? Jo crec que una cosa també és
el discurs, diguem-ne, artístic que hi ha en els discos, no? I com realment sí que el tema de la música i això és una cosa que intento pues, abocar-m'hi i tal amb un comportament pues, més sèrio, i llavors hi ha una altra cosa que són els directes i la imatge que un té parlant o aquestes coses, no? Que un no canvia i llavors seguim sent això, els eterns adolescents hardcoretes que ara ja tenim una edat però ens sentim igual i llavors l'actitud és la mateixa que quan teníem 20 anys, no? Poder. Una màgia, diguéssim, que tenen les teves cançons és que també al públic infantil doncs, li arriben, no? Tu has fet espectacles infantils, ara estàs fent coses, no? En paral·lel a aquests concerts, explica'm una mica aquestes coses que estàs fent. Sí, doncs no sé, sí que és veritat que d'ençà que vaig començar, no sé per què jo va començar a haver com connexió amb el públic més infantil i m'han anat apareixent projectes en els que he participat per públics més familiars i pues, he fet de tot, des de cantar cançons del Super 3 a ara, per exemple, estic fent la música d'una obra de teatre del Monstre de Colors, que és un llibre infantil molt conegut, i ara estic en una escola també fent un projecte i llavors és una cosa no buscada però que sí que és veritat que els darrers anys he anat fent. I bueno, la veritat és que no és que se'm doni massa bé el tema de la canalla, però jo ho gaudeixo. I segur que ells també. I després d'aquest concert, què és el que t'espera? Quina gira t'espera i més endavant els propers mesos? Doncs sí, ara hem fet una tanda de concerts aquesta tardor presentant el disc nou per Catalunya bàsicament. Bueno, vam anar a Donosti, ara la setmana que ve anem a Sevilla, a una fira que es diu Monkey Week, i llavors ja tanquem la paradeta fins a l'any que ve i ja tenim bastantes dates tancades i llavors la idea és començar a tocar tot el que puguem de primavera a estiu i llavors probablement ens veiem pels pobles. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Joan, molts èxits perquè te'ls mereixes gràcies. al 100% i que vagi molt bé el concert aquí i endavant. Moltes gràcies i moltes gràcies a vosaltres per la tasca que feu dia a dia. Gràcies.